La grip, sobretot, es caracteritza perquè hi ha un inici brusc, amb febre alta normalment. El malalt té esgarrifances, mal muscular, li fan mal als ossos i es troba molt malament. Alguns cops s'acompanya de vòmits. Quan apareix la febre d'aquesta manera sobtada, és molt important fer repòs i prendre, en persones sanes, poden prendre algun antiinflamatori o analgèsic per baixar-los la febre, com podria ser, per exemple, el paracetamol o l'ibuprofè. Amb el repòs, aquests analgèsics, el malalt i bevent abundant aigua, es pot mantenir a casa. En cas de que el malalt no vagi bé o això no sigui suficient, és quan té que trucar al 061 o anar al CAP, si és en horari d'obertura del CAP, a demanar consell.